hem tingut o els tenim absolutament col·lapsats, amb manca de mascaretes, manques d'epis, de material sanitari, d'UCIs, fins i tot de llits. S'ha resistit única i exclusivament pel que han fet els treballadors i les treballadores del sistema públic de salut, més enllà de les seves obligacions, moltes vegades, i en condicions pràcticament insuportables. I la crisi del Covid-19, per suposat que pot col·lapsar qualsevol sistema sanitari. Nosaltres això no ho volem negar, però sí que volem manifestar que el que ha traslladat aquesta crisi del Covid-19 és que ja teníem un sistema sanitari públic al límit i que això té uns responsables i uns orígens. T'ha fet referència abans, però nosaltres volíem començar a situar on hi ha les retallades des del govern tripartit, passant, i sobretot les grans retallades dels governs d'Artur Mas i governs posteriors que tampoc no han fet encara un exercici d'anar a revertir aquestes retallades. I unit a les retallades, que és pressupost d'altres dos elements, la gestió privada del sistema sanitari públic i la precarietat laboral. Tant de bo no ens oblidem mai de traslladar aquests aplaudiments de les 8 del vespre en condicions laborals estables i en reconeixement de bones condicions laborals pels treballadors i les treballadores de la salut pública. I no, el que estarem fent serà un exercici d'hipocresia. Nosaltres venim criticant, però també venim fent propostes. Des del primer moment les hem fetes. Dia 10 de març, quan ens convoca el govern, nosaltres ja vam traslladar tota una sèrie de propostes, en total, de les quals únicament volem recordar tres. Reforçar la primària, posar a disposició pública tots els recursos sanitaris, també els privats, i apostar per una I+D+I pública. Quan vèiem que el sistema sanitari públic estava pràcticament al col·lapse, més propostes, més mesures, més alternatives, de les quals volem destacar l'exercici d'anar a garantir EPIs i materials als centres sanitaris, insistir novament en la necessitat de que es posés sota control públic tots els recursos sanitaris, si fossin públics o privats, la necessitat també de recursos necessaris per les proves del coronavirus i que posessin sota control 100% públic la indústria farmacèutica. Davant d'això, el que ens van trobar semblava que era el contrari. En comptes de garantir EPIs, el que hi havia era instruccions contradictòries sobre els EPIs. També nosaltres hem vingut demanant, des del 10 de març, reforçar la primària. Consellera, li traslladarem algunes preguntes també a la nostra intervenció ara. S'han tancat 46 CAPs i 462 consultoris locals. Si aquestes xifres no són correctes, es pot donar les xifres i l'explicació del per què. Nosaltres li demanem revertir la mesura. També li venim demanant que hi hagi tests generalitzats des del primer moment, que fossin com a mínim pel personal sanitari i per les persones simptomàtiques. Aquest dilluns coneixien en dades oficials del seu govern i del govern de l'Estat espanyol que teníem a Catalunya 224.000 tests. Per què a dia d'avui, passades més de 48 hores, encara aquests tests no estan repartits? I hem demanat també, li insistim, posi tots els recursos sanitaris, també els privats, sota control públic, com a manera de donar una resposta mínima a la crisi sanitària que estem vivint. És irracional que hi hagi centres privats que tenen recursos i que no els estiguem gestionant per donar resposta. I volíem preguntar també a la consellera com s'executa la resolució 746-2020. Estem parlant de concerts, estem parlant de contractes. No és això el que li demanem nosaltres, però com s'està fent aquesta resolució? Hem volgut tenir propostes a la consellera en relació a que es demanés un contingent de metges, metgesses i personal mèdic cubà, i volíem saber què ha passat. Si es tracta d'un veto, i li preguntem així, del govern espanyol, o si hi ha hagut algun tipus de problema administratiu perquè això no es pogués fer efectiu. Perquè seria del tot surrealista que poder incorporar més mitjans sanitaris al nostre sistema sanitari públic, això no s'hagi fet perquè hi ha un veto de caràcter polític. Si no, expliqui'ns quina és la resposta que se li ha donat. I, per últim, volíem també que ens aclarís el protocol de reincorporació de les treballadores sanitàries que han donat positiu. Significa, del que tenim a dia avui com a protocol, que sense un altre test en què es pugui comprovar si són positius o negatius, es poden reincorporar? I així nosaltres demanem que retiri aquest protocol i que, evidentment, ningú es pugui reincorporar si abans no hi ha un altre control per saber que han donat efectivament negatius el Covid-19.
I amb una idea final, consellera, per nosaltres com a grup parlamentari, el grup parlamentari, i també pels mitjans de comunicació. No li fem les preguntes ni per desgastar políticament ni perquè sigui ni un caprici. Li fem les preguntes perquè considerem que aquestes dades és el camí mínim per veure, per vèncer, perdó, la Covid-19. Gràcies, consellera. Gràcies, diputat.